l'he llevat d'aquí, l'he deixat al cotxe per adelantar per després el micro. I m'ha deixat la bateria al cotxe. Atenció, per favor. El número premiat de la cistella és el 6.014. Repetim, número premiat 6.014. L'agraciat passi per cantina. En Álvaro, perquè estava preparant, veure qui hi havia a Tortosa, i llavors va ser una sòbida que posa una xata. Carlos acompaña.
Paceta, paceta, paceta.
aguanta, aguanta. Ayúd, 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 ay
Thank you.
perdit. Marga aquí. Emili. Àngel. Aguanta, aguanta. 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 Aguanta.
veritat és que és prou difícil d'explicar el resultat final, però jo crec que un bon resum és que així és el futbol. Al final hem sortit molt bé al partit al principi, fins que hem fet el primer gol, vam en pilota, ordenats defensivament, i potser quan hem fet el gol ens han entrat una miqueta els dubtes, ells han començat a tindre una miqueta més la possessió de la pilota, i tot i això al final tampoc estàvem patint massa, però ens fan el primer gol que bueno, ens deixa una miqueta desconcertats. Tot això, arribem al descans, hem ajustat una miqueta, volíem anar a pel partit i hem anat a pressionar més a dalt. Al final hem tingut la recompensa de ficar-nos 2-1 per davant. L'equip estava prou bé, però bueno, com he dit abans, al final això és el futbol una altra vegada. Una pilota que va a l'àrea del córner, totes les jugades que hem perdonat, perquè sí que és veritat que potser se podria demanar més a l'Eix en els dos gols que ens fan, però també hem de ser conscients que nosaltres hem tingut moltes ocasions i podríem haver tancat el partit d'abans, les hem tingut i bueno, al final és el que sempre se diu, si quan no tanques el partit pot passar de tot i és el que ens ha passat. Crec que ha sigut una part per a cada equip, d'acord? Crec que nosaltres hem sortit malament i arran del gol que ens fan, crec que hem entrat una miqueta més al partit, ells han fet un pas atrás, esperaven sortir a les contres i nosaltres ens hem fet una miqueta amos del partit i bueno, no tenim unes ocasions clares, però tenim bastantes arribades, intentar buscar homes de banda o homes interiors que trencaven intentant guanyar les esquenes. Bueno, i en un centre de Vila, entre el porter i ha tocat el pal i se li ha quedat a Guillem i ha marcat. I crec que els 10 minuts que quedaven hem seguit manant nosaltres i bueno, el treball estava molt bé, teníem que seguir igual, intentar ajustar alguna coseta, però bueno, la Sénia també ha canviat a la segona part, ens ha sortit apretat dalt, ens ha sorprès una mica, i crec que la Sénia a la segona part ha sigut un clar dominador. Crec que ha tingut 4 o 5 ocasions en què ens hem pogut marcar i no ho han fet. I bueno, arran d'un corne, jo trobo que es falta el porter, no sé si ja es verà les imatges. A la primera part també hi ha una jugada no similar però pareguda en què Guillem se queda, el porter no la trau bé i l'àrbit pita falta, aquí no la pita. I bueno, hem tornat a canviar el sistema, va tornar a posar un altre delanter, entrada de Toni, i potser la dinàmica que abans teníem els primers partits, que en qualsevol cosa no sempre ens anava en contra, doncs trobo que avui en un córner el porter ha fallat i se l'ha fet ell mateix. Positiu en que seguim sumant, portem tres partits seguits que no perdem, ens falta aquesta victòria que ens acaba de donar una miqueta potser la tranquil·litat de poder treballar durant la setmana millor i encara millor els partits, però bueno, era un partit directe, almenys no es distancien i bueno, queden 4 finals que seran duretes i després pues, veuré la fase de descens si podem sumar punts per a poder lluitar per a no baixar.